Dice paper de plata y amunt. I dice reposar. El foc apagat i el paper banyat. I dice 5 minutets reposant. En 5 minuts la paella feta estarà. Ja s'ha fet la paella. Per menjar-se l'arròs. Té conill, garrofó, bachoqueta, tomata i una cebeta ratllada. Ho sap més bona en caragols, però no s'agraden els caragols a fer en casa. Bona. Està molt bona. Feta per mi i per Amparo, una xiqueta de 7 anyets. Amparo, vens a hacer la paella? Ahora como te visita tú y a mí. Ahora te la dones. ¿Té bona pinta? Sí, un poquet d'arròs perquè la tastes. A veure què te pareix. La ensalada, quiero no cremar. Uy, pobrecita, se quema la boqueta. ¿Cómo está? ¿Buena? Se nota. A ver si se lo pillera neta. Bon appetit.